38 empreses, 10 més que l'any anterior, han participat al 5è Fòrum d'Ocupació Universitària del Campus Terres de l'Ebre de la Universitat en Rovira Virgili. La trobada serveix per posar en contacte estudiants universitaris i de cicles superiors amb empreses que busquen contractar treballadors qualificats. Sí, estem interessades en l'àmbit d'administració i direcció d'empreses, més que res per agafar experiència abans de graduar-nos. Pues estem buscant una feina per a pagar-nos l'any que ve la matrícula, més que res. El fòrum hi ha representat un ampli ventall de sectors com el tecnològic, l'administratiu, el turisme o el financer. Les empreses estan oferint llocs de treball i llocs de treball qualificat. A baix tenim cada una de les empreses, els demanem que ens faci una descripció dels llocs presents i futurs que té previst cobrir, i la majoria de les empreses que hi ha estan oferint molts llocs de treball i molts d'ells qualificats. Això per nosaltres és fonamental i demostra, si més no, que les empreses estan en una fase de reconversió i de reconstrucció en les seves plantilles. On ara hi ha molta demanda és en el sector de les enginyeries. Les empreses busquen perfils tècnics que sovint costa trobar al nostre territori. És a dir, arquitecte tècnic, dibuix tècnic, sí. Abans de dir així, per a enviar, bueno, una mica per a ser projects managers d'aquests projectes que comentàvem que surten a nivell internacional. Llavors necessitem un perfil de gent bona tècnicament, però a més un perfil de gent que estigui disposada a viatjar, que parli idiomes, anglès i francès bàsicament. En la passada edició del fòrum es van realitzar 681 entrevistes, es van lliurar 742 currículums i es van iniciar els tràmits de 38 contractes laborals.